L'Ajuntament de Palma obrirà un nou concurs públic per a la gestió de l'hotel del Palau de Congressos. Encara està per decidir, però, si la gestió del Palau es farà també per concurs o bé per gestió directa. El Batlle ho ha fet públic després que el Consell d'Administració del Palau de Congressos de Palma anunciés ahir que tanca definitivament el procés d'adjudicació de la gestió de la infraestructura al Grup Barceló. Va prendre la decisió arran d'un informe fet per l'advocacia de la comunitat autònoma sobre l'expedient de contractació. L'anterior equip de govern municipal havia suspès l'adjudicació pels dubtes legals que s'havien plantejat en les bases del concurs. El Consell d'Administració del Palau també ha aprovat un pressupost de 10 milions d'euros per a l'any que ve per al manteniment de la infraestructura. A partir d'ara s'ha de donar tràmit a les empreses que s'havien presentat al concurs, fer tots els tràmits legals, perquè això és el començar el procediment de desestiment. Comença, s'ha d'acabar, durarà un parell de mesos. Han de donar tràmits, han de resoldre les al·legacions i després ha de concloure el procés. I nosaltres a la vegada hem de començar a treballar ja en unes bases per treure a concurs de nou l'equipament.